El projecte dels viatges a l'Andana Nou i Tres Quarts el que volem fer és apropar la literatura infantil i juvenil als infants de manera vivencial, als infants i a les seves famílies que venen conjuntament. I la idea és que tinguin una experiència forta, emocional, perquè sempre recordin aquell personatge, aquella obra o aquell autor. Vam començar, el primer viatge va ser amb Andersen, ens en vam anar a Copenhague i vam conèixer Andersen, i Andersen el que feia era explicar-los coses de la seva biografia, de la seva pròpia vida, però també informació relacionada amb la seva activitat com a autor i aquelles relacions que tenia amb el món de la literatura. Si era amic de Dickens o coneixia Edgar Allan Poe, doncs tot això els hi vam anar donant. Així ells es van empapant i aprenen tot això de manera que després tenen un record molt vivencial i poden després accedir a les obres aquestes que habitualment no hi accedeixen.